Benvinguts a una nova sessió de Fati Podcast. Jo sóc Àngels. I jo sóc Núria. Aquesta sessió és un poc diferent, ja que ens agradaria convidar-vos a tots i a totes que viviu per la zona i que esteu prop d'ací a la velada poètico-musical que tindrà lloc el proper divendres, dia 6 de març, a les 8 de la vesprada, a l'església Nostra Senyora de Fàtima de Sueca. Els i les alumnes de quart d'ESO recitarem poemes de Maria Beneito, gran poeta valenciana. A més, podreu veure les nostres obres d'art, inspirades en els poemes. També escoltarem una audició de l'ensemble dels clarinets del Centre de Música Professional José Serrano. Animeu-se, no vos ho podeu perdre. Quina millor manera trobareu per a celebrar el Dia de la Dona que amb poesia i música? De segur que s'ho passareu molt bé. I fins ací el Fati Podcast d'avui. Recordeu que podeu seguir-nos a la pàgina web del col·legi, al Facebook, a la plataforma iVoox i a l'Spotify. Fem col·le, fem Fàtima!